La veritat és que sí, va ser un moment molt especial per mi, no m'esperava per res aquest premi i crec que no és que sigui un premi individual només per mi, sinó que és un premi col·lectiu que és el motiu que tots els entrenadors m'han ajudat a aconseguir aquest premi. Crec que la veritat és que som bastants entrenadors, com per exemple l'Albert Ballesteros, el Jaume Pasqual, l'Oriol, el Jan, molts entrenadors que formen aquest club. Crec que és el motiu d'aquest reconeixement. Crec que aquest club, l'avantatge que té és que els entrenadors són molt propers i t'ajuden en tot moment i crec que és el motiu. Bueno, la veritat és que he anat passant bastants etapes, perquè ja que fa 2 anys que vaig rebre aquest reconeixement, he evolucionat bastant positiu. Crec que cada vegada estic aprenent més, ja que rebo o rebem els entrenadors formacions específiques d'entrenadors i crec que és una cosa molt positiva que està donant a terme al club i crec que he evolucionat bastant i estic molt content i la veritat és que això. Els valors que nosaltres transmetim als jugadors, el principal és el respecte, perquè crec que és el més important, i després del respecte intentem competir de forma bastant competitiva durant els entrenaments i després ho apliquem al partit. Com bé he dit, crec que el més important és el respecte, que és el que ensenyem durant el dia a dia als nostres jugadors del club. Crec que el que ens marquem els entrenadors com a objectiu és a principi de temporada marcar un objectiu als nostres jugadors que és que estiguin contents, que estiguin integrats a l'equip, que competeixin i que sobretot estiguin ben formats. El que nosaltres treballem amb els nostres jugadors és que durant el dia a dia dels entrenaments treballin, aprenguin i sobretot que tinguin uns valors aplicats bastant importants dintre del club. I crec que és una cosa que el Sant Cugat ho té, que treballa molt els valors, sobretot el respecte, la solidaritat, el treball en grup i crec que és molt positiu i res més.